paraigües en mà, el públic més fidel no s'ha volgut perdre els primers concerts del Tibidabo Live Festival. Me lo regaló ella y pues un concierto de indie en el Tibidabo, vistazas, mala suerte el día, pero bueno, era por un poco todo. Vistas, buena música, ambiente. Ens vam enterar que tocava Jo la tengo i bàsicament per això. Ens ho va dir un amic i vam, bueno, tenim res a fer i vam dir, vinga, endavant. Ens agrada molt Jo la tengo. A més aprofitarem per pujar alguna atracció, o sigui, perfecte. És la primera edició d'aquest festival que durant dos dies omple de rock i indie el parc d'atraccions. En total hi ha fins a 14 actuacions, amb grups com Jo la tengo, Mogwai o els joves bascos Albert Cavalier. La idea d'aquest festival era fer un festival que fos familiar, original, amb una proposta amb bones vistes i un espai diferent al que normalment estem acostumats, no?, a veure bandes. Una de les particularitats és la combinació de la música amb l'adrenalina de les atraccions i unes vistes panoràmiques de la ciutat. A més, el festival està inspirat en el Kutxa Culture Festival de Sant Sebastià, que se celebra de forma simultània i amb el qual comparteix cartell.